una inversió que no és només dotada d'ordenadors a tothom, sinó que val ser una verdadera adaptació de tot el món de l'educació a les TIC i, per tant, val ser una verdadera revolució en aquest sentit. Creiem que aquest és un element més per lluitar contra el fracàs escolar. Vull dir, el president ha insistit en que no només eren ordenadors i tecnologia o pissarres digitals, sinó també canvi metodològic, i per això el pla contempla tota la formació del professorat, una formació que ja ha començat enguany.